Després de triomfar durant 15 anys amb l'apoteosis Necia, Berto Romero torna als escenaris en solitari amb Berto Romero sigue con nosotros, un nou monòleg musical on l'humorista parla del seu paper al món. Doncs ara es trobaran amb un tio que té 40 anys quasi i que té responsabilitats. De sobte doncs, té un criu, de sobte té un cos que ja no comença a respondre com abans, però de la mateixa manera intentant ser el mateix que era, no? Perquè hi ha temes universals en la meva carrera com són el meu nas, coses que m'agrada continuar parlant d'elles i tal, i com sempre, com l'altra vegada, també fent una barreja de realitat i de ficció. A través d'un monòleg que va evolucionant en cada funció i tocant l'actualitat en la mesura justa, l'objectiu últim de l'espectacle és fer-nos passar una bona estona. M'agrada que la gent vingui i sàpiga que té una hora i mitja per deixar una mica els problemes al carrer. Jo no els hi recordaré. És com un pacte que tinc amb el públic, no? Veniu, jo us faré riure una hora i mitja i després tornem cadascú a casa i mirem les notícies junts un altre cop i ens posem de mala hòstia. Però com a mínim aquí deixem l'abric a fora. A partir del 7 de febrer, Berto seguirà donant guerra a l'Alexandra Teatre.